de repàs del futbol internacional i el futbol base català. Avui repassarem els resultats de la Premier League, de la Bundesliga, del Calcio, de la Lliga francesa, holandesa, portuguesa. Cada setmana farem un repàs exhaustiu de totes les lligues de futbol internacional i futbol base. També l'última mitja hora del programa repassarem la NBA. I al final acomiadarem el programa parlant sobre el que la setmana que ve traurem. Hola, jo soc el Sergi i m'encarregaré, a part també de lligues angleses, brasilera, portuguesa i tal, també parlaré d'NBA i Eurolliga i Lliga ACB. El bàsquet, doncs, serà cosa meva. Serà cosa d'en Sergi Ninou. Cada setmana repassarem els resultats de manera ordenada, és a dir, per ordre de jornada. Primer començarem amb la Premier League, després farem la Bundesliga, el Calcio, la Lliga francesa, la holandesa, la portuguesa, la russa, la belga, l'argentina i la brasilenya. Gairebé no se'ns escapa cap lliga, ho tenim tot ben controlat. Tot ben controlat. El futbol base repassarem el juvenil, la Lliga Nacional Juvenil, la Lliga de Divisió d'Honor Juvenil, cadet, Divisió d'Honor Juvenil, cadet preferent i infantil preferent. I és que el futbol base també és important. El futbol base és importantíssim, i més com està ara per ara el Barça i l'Espanyol, que són dos equips que confien molt en la gent de casa. La cantera és molt important pels dos equips i estan arribant molts jugadors al primer equip. També quan hi hagi jornada de Champions, com és el cas aquesta setmana, i jornada de UEFA Europa League, també la repassarem. Però aquesta setmana, com que comencem i la Champions ja va començar ahir, ja es van jugar ahir a la tornada dels vuitens de final, aquesta setmana no farem incapeu en aquest aspecte. Un comentari per això sobre el Barça, o sigui que jo crec que hi haurà molta gent que està esperant que comentem alguna cosa del Barça. Alguna cosa del Barça, doncs, que va tornar... Més que esperant, es preparen per celebrar-ho, no? Vull dir, per celebrar-ho. La gent té ganes, és a dir, per fi, després de 2 setmanes molt dolentes, hem pogut aconseguir un bon resultat que ens mereixíem, jo crec, tots els barcelonistes. Has anat avui amb la samarreta pel carrer, l'has lluït? No tant, però en tenia ganes. En tenies ganes? Sobretot amb els 2 gols de Messi, no? El primer, què et va semblar? Bé, o sigui, típica jugada de tiqui-taca que sembla que el Barça s'havia oblidat de fer i que per fi la cosa sembla que torna el que havia sigut abans. Sembla que torna a revifar. Com vas veure la incorporació de Pedro per la banda? Doncs jo crec que gràcies a que Villa jugués al centre de l'atac va fer que s'obrissin més espais, tant per Alves, Pedro, la cosa va anar bé. I et va sorprendre la suplència del Carles Puyol, del capità? Sí, molt. Mascherano després va complir, tot i que el famós error que quasi ens costa un gol mortal, però Déu-n'hi-do, Mascherano va complir, jo crec que amb creces, que es diu. Molt bé, veiem que aquí tenim un culer que està orgullosíssim del seu equip, i ahir patia perquè m'ho deia pel WhatsApp, però la veritat és que... Al final la cosa va anar bé. Va anar bé. L'altre resultat el recordem, Schalke 0-4-2, Galatasaray 3, sorprenent els turcs, no? Sorprenent els turcs. Jo no m'ho esperava, i més marcar 3 gols camp alemany, difícil, però Déu-n'hi-do. Però vam veure un Galatasaray molt ben plantat i amb la seva gran estrella, que és el Burak Yilmaz, gran davanter turc, que va marcar el segon, i jo crec que l'any que ve estarà en un gran. I la gran ajuda que aquest mercat d'hivern suposen el Didier Drogba i el Wesley Sneijder, que són mig equip pràcticament. Sí, home, no m'estranya, jugadors amb experiència més que contrastada en Champions i... Tots van veure el Barça ahir, però també van veure el resum d'aquest partit i ens va agradar molt el tema de la lluita permanent de Didier Drogba. A pesar de la seva edat ja avançada i quasi retirat del futbol quan va anar a Xina, ha tornat amb totes les ganes i els turcs posen èmfasi total en aquest jugador, no? Drogba, el talent i el físic, la corpulència que té, no la perd, i això és decisiu. Som uns grans amants, de Drogba, som uns grans amants i en parlarem força. Som uns grans amants, sí. I tant. Wesley Sneijder en banda, com el vas veure, bé? Pel que has vist el resum? És un cas similar al de Drogba, experiència més que contrastada, qualitat, en un equip com el Galatasaray ideals. Molt bé. Doncs comencem ja el repàs exhaustiu d'aquesta setmana de la Premier League, el que ha estat l'ambientació, important l'ambientació. Sempre, ha d'entrar a l'ambientació. Premier total, la millor lliga del món, la més antiga. Jo no tinc cap dubte, no sé, diuen que l'espanyola últimament està una mica desvirtuada. Però el futbol total ens segueix agradant, som uns grans amants del futbol total des d'aquí, atacar sobretot moltíssim i defensar
bueno, els equips que tenen menys nivell, evidentment, defensar com puguin, però ens encanta el futbol anglès. El futbol anglès. I tant que sí. Començarem el repàs de la jornada, que en Sergi ens ha portat els resultats. Doncs sí, una jornada 29 una mica desvirtuada perquè hi havia FA Cup. És veritat que el Chelsea va empatar a 2, no? Amb el Manchester United. Exacte, i no hi ha hagut, evidentment, els 10 partits que tocaven. Si et sembla, començo amb els resultats. Perfecte. I també vaig dient els golejadors. Molt bé. Primer partit, Norwich 0, Southampton 0, Queen's Park Rangers 3, amb gols de Remy, Townsend, Jenas, Sunderland 1, amb gol de Fletcher. Bon partit aquest? Com pots veure, Queen's Park Rangers va dominar. Es va avançar Sunderland, però minut 30 empat, i cap al tram final, els últims minuts, els 2 gols del Queen's Park Rangers que feien el 3-1. Recordem que el Queen's Park Rangers és cué, però cada vegada, des de la incorporació de Harry Redknapp, està sortint d'allà baix. Era un equip que tothom donava pràcticament per mort, però aquest mercat d'hivern s'ha reforçat també molt bé. Harry Redknapp ha demanat als dirigents que es gastin la butxaca, que ja els hi tocava, perquè l'equip no tenia nivell com per estar allà. I bueno, han portat aquest jugador que és el Loic Remy, que estava a l'Olímpic de Marsella, gran davanter centre, mal aprofitat a l'Olímpic de Marsella, juntament amb els germans Ayeu. I bueno, jo crec que aquí el Queen's Park està donant guerra, em sembla que porta 3 gols amb 4 o 5 partits jugats. I també la recuperació d'aquí deies. El gol de Townsend, que ha estat declarat el millor de la jornada a la Lliga Anglesa, un golaç. La part amb el pit i l'engalta. I l'engalta de l'esquadra va ser un golaç. I Germain Jenas, el famós Germain Jenas, que va estar al Tottenham, que va recuperat Harry Redknapp, que era un fix en els seus esquemes quan estava al Tottenham i a la selecció anglesa, i realment és un jugador que sempre es té que tenir en compte. El gol del Sunderland, veiem que el va marcar Fletcher. El gran Steve Fletcher, davanter escocès, ex de l'Hibernian, que és un jugador brutal, que jo crec que el Sunderland s'havia quedat petit. Seguim repassant. Seguim. Reading 1, Aston Villa 2. Vols fer algun comentari d'aquest partit? M'agradaria comentar que el gol del Reading va ser en pròpia porteria. D'acord. I veig que el gol de l'Aston Villa va marcar Chris Benteke. Vivament. Jugador fitxat aquest any de la Lliga belga i un davanter espectacular, de tipus Lukaku, com està West Bromwich Albion, que s'està sortint, doncs un altre belga a sumar a la gran llista del futbol belga, que s'ha de tenir belgues que estan molt en compte per l'europeu. Estan despuntant. Molt bé. I seguim amb el segon el va marcar Bonlaor, no? Golejador clàssic. Un fix de l'Aston Villa, també amb la selecció anglesa. Seguim. West Bromwich 2, Lukaku i De Guzmán en pròpia porteria. Swansea 1, amb gol de Moore. Curiosament Michu no va marcar, el Michu. És raro perquè estava... És gairebé més notícia que la pròpia partida. Sí, però bueno, veiem que Romelu Lukaku no segueix sense fallar, i va fallar un penal, perquè vaig veure, me'n recordo el resum, va fallar un penal Romelu Lukaku, que li va parar el porter del Swansea, el Borm, però realment va ser un partit maco, com aquest any tots els del Swansea, que estan sent partits disputats. L'equip de Michael Laudrup és un equip obert, que li agrada jugar per bandes, un equip no d'aquells clàssics del futbol anglès que es tanquen, sinó d'aquells equips que demostren que realment es pot jugar un futbol més directe i més combinatiu que no un futbol tan d'anar a la porteria contrària, no? Clar, una cosa més elaborada, un joc més elaborat. Bueno. Seguim amb un altre clàssic del futbol anglès, Newcastle 2, amb gols de Cavall i Cissé, i Stoke City 1, amb gol de Walters. Walters, quin clàssic, el que sempre marca cada setmana per l'Stoke City. Em sembla que el va marcar de penal i portava no sé quantes setmanes, em sembla que fallant, portava 3 penals seguits fallant, o alguna història així, o sigui... Però s'ha sobreposat i... És el Capi, com no, i el Newcastle, Cavall, no? L'internacional per França. Un magnífic gol de... crec que va ser de falta. Sí, magnífic gol de Johan falta. Cavall, sí, que també va estar en un dels millors de la jornada, no em sembla? Sí. I Papi Cissé, que l'han fitxat com a substitut de Dembaba. Al minut 91, decisiu. Un jugador que està superant les expectatives, ningú ho coneixia, el que està fent el Newcastle com també el revulsiu que han fitxat aquest estiu a la banda, que és el Debuchy. I el partit d'estrella, tenint en compte que no han jugat ni City, ni United, Chelsea, és un Liverpool 3, amb gols de Suárez, Downing i Gerrard de penal, Tottenham 2 amb doblet de Vertonghen. Doblet de Vertonghen, l'ex de l'Ajax. Va ser un bon partit aquest, no? Pel que ens comenta, Sergi? Sí, tot i començar perdent, els experts van ser capaços de posar-se per davant al marcador amb els gols de Vertonghen, però en els darrers 25 minuts últims una errada del porter Lloris posa en safata l'empat de Downing i posteriorment un penal transformat per Steven Gerrard acaba donant la victòria al Liverpool. Déu-n'hi-do, el Liverpool com necessitava aquests punts i la necessitat que està aquest any, el veiem aquí a la 6ena posició, quan sempre estava
lluitant per la Champions o per almenys la UEFA, però és que està fins i tot fora de la UEFA. Sí, sí. Però bueno, ha evolucionat aquests últims partits. Està a 2 punts de zona UEFA, sí, encara hi ha vida. L'arribada de Coutinho, l'arribada de Coutinho i del... Van fitxar el Coutinho i van fitxar un altre jugador que també els està portant bastant de nivell. Coutinho, sempre, ja com està l'Espanyol, ja va demostrar classe més que de sobres. Bueno, també repassarem segurament la setmana que ve o en els programes següents els fitxatges d'aquest mercat d'hivern, perquè realment n'hi ha molts, sobretot a Anglaterra, que estan despuntant ja des de l'inici, cosa que ens sorprèn bastant. Classificació? Si et sembla, si comentem la classificació, val a dir que ja t'he dit, hi ha partits que no s'han jugat, però de moment tenim un United més que destacat a la Lliga, gairebé té el títol assegurat, 71 punts, 59 pel segon classificat, el City, els dos equips de Manchester liderant la classificació, Tottenham tercer, fent una gran temporada, com no amb Gareth Bale. Sí, equip de Vigas Boas, recordem, un entrenador que va fracassar al Chelsea, però que va fer una temporada brutal amb l'Oporto, aconseguint el Europa League i la Lliga. Un Chelsea que ara mateix és quart, en zona de prèvia de Champions. Rafa Benítez es nota que és l'entrenador, com diuen, interí, l'entrenador interí, que ja l'any que ve tothom dona per suposat que no seguirà. Sí, tenim més problemes que... Però tot i així, va treure un bon empat aquest cap de setmana al camp del United, que és un 2-2, que es juga al replay aquesta setmana, em sembla. Sí, ara comentarem també una mica de FA Cup. Arsenal en zona d'Europa Lliga i a zona vermella, és a dir, zona de descens, Wigan, Reading i Queens Park Rangers, que segueix, com has dit abans, últim classificat. Últim classificat, però a quants punts? A 4 punts de la salvació. A 4 punts de sortir. L'equip de Wigan, l'equip del Robert Martínez, que està allà cada any i s'acaba salvant, i esperem que aquest any sigui igual. Wigan, que aquest mercat d'hivern també s'ha reforçat, però que recordem que té un jugador fonamental a dalt, que és qui li està donant mitja vida, o qui li hauria de donar mitja vida, perquè tampoc porta tants gols, com és Aruna Koné, el davanter que l'any passat estava al Llevant, un altre jugador que va ser un Trotamundos, que diuen. I tant, però que l'han fitxat per uns quants quilets, ara ha sentat el Marco Di Santo, que és un jugador que estava al Chelsea i que jugava en substitució de l'Aruna Koné perquè l'Aruna Koné estava lesionat. Però bueno, esperem que Wigan tiri endavant i que aquest any puguem disfrutar una altra vegada amb una salvació brutal de Roberto Martínez, que seria ja l'últim any, jo crec, que Wigan i ha donat el pas definitiu a un equip gran que aquest any va estar a prop del Liverpool. Seguim. Si et sembla, repassem ràpidament els golejadors. Luis Suárez del Liverpool segueix el líder i més amb un gol que ha fet aquesta setmana, 22 gols, fet 22 gols. Segon classificat Robin Van Persie del Manchester amb 19, un altre, i Gareth Bale, sorprenent. Bale, sabem que és un golejador, però no sé si la gent pensava que a aquestes altures portés ja 16 gols. Bale, que aquesta setmana ha sonat pel Madrid, sona amb intensitat, diuen que se'ls volen gastar, jo el veig al Madrid, que necessiten aquest jugador, i ja sabem com és Florentino, que si necessita alguna cosa treu els cabarets de la butxaca, els posa sobre la taula i ja tenim un jugador nou i els deixa anar, com si fossin una cosa així. Xutxes. No, efectivament. Seguim. Un repàs també ràpid a la FA Cup. Everton 0, Wigan 3, amb gols de Figueroa, McManaman i Jordi Gómez. Jordi Gómez? Jordi Gómez. És veritat, el gran Jordi Gómez, ex de l'Espanyol. Aquest va ser un partit que jo vaig veure, a l'Everton Wigan. Va ser dissabte a les 4 de la tarda, em sembla. Pot ser a les 4 de la tarda. No, a 1:45, perdó, 1:45. Els típics horaris anglesos, no? Que al migdia ja tenim futbol. I va ser un partidàs, una exhibició del Wigan de futbol. Partit històric per ells, la primera vegada que arriben a unes semifinals de Copa Anglesa. I s'ho mereix, una altra vegada, repetim, Robert Martínez. Chapo, sí. Chapo, el de Robert Martínez amb el Wigan. Següent partit, Manchester City 5, Barnsley 0, Barnsley que és de segona divisió, de la Championship, golejada fàcil, partit sense gaire història, un domini total del City, amb hat-trick de Carlitos Tevez. Déu-n'hi-do. Que Déu-n'hi-do també la classe que té. Un jugador que fa 2 anys ens en recordem de les seves paraules. En Manchester no estoy a gusto, en Manchester hace frío, me quiero ir de Manchester. Va dir això i encara el tenim allà. Encara el tenim allà, sí. El va agafar Mancini i li va dir, noi, això no és un pati d'escola i t'has de quedar perquè l'equip et necessita. Sí, la professionalitat per davant, Sí, sembla que el jugador ho va entendre i com professional que és, pues ara quédate y se quedó. Quédate y se quedó, Partit estrella de la FA Cup, Manchester United 2, Chelsea 2. Brutal. Chicharito i Rooney pel United, Hazard i Ramírez pel Chelsea. Chicharito, el que està necessitat al Manchester, no entenem com Chicharito no és titular, Home, hi ha competència. Hi ha Van Persie. Però crec que l'esquema l'hauria de canviar una mica. Posa 3-3, potser, sí, i posar-los els 3 junts. Seria una davantera brutal. Sens dubte. I és que és el que necessita el United. No tant migcampisme, perquè ja té un gran Michael Carrick,
que organitza molt bé el joc, i sí més empenta a dalt, que és el que li falta. Comentar també, mèrit pel Chelsea, que anava perdent 2-0 al minut 11 ja, i va ser capaç d'empatar i forçar el replay. Va empatar Hazard, ens en recordem el primer. Hazard i Ramírez al 68, i gairebé a l'última jugada De Gea li va fer una gran aturada davant d'un xut de Mata que hauria pogut significar la classificació pel Chelsea. I l'últim partit de l'FA Cup, Millwall 0, Blackburn 0, duel entre equips de la segona divisió que va acabar amb empat i per tant s'ha de fer un altre partit. El replay aquesta setmana, Déu-n'hi-do. Sí, avui mateix és. Avui també? Sí. Déu-n'hi-do, el Millwall i el Blackburn, dos històrics. El segon va baixar l'any passat a la Premier i és una gran pena, perquè ens en recordem que tenia un ex-canterà del Barça com és Rubén Rochina, que no va jugar massa però quan sortia ho feia prou bé. A mi m'agrada Rochina i bueno, no va agradar i au. I ara on el tenim? Des que el Blackburn va baixar? El Saragossa. Està al Saragossa, Rubén Rochina, amb un fitxatge d'hivern, com hem comentat, que comentarem dintre de poques setmanes. Molt mèrit per aquest equip arribar on han arribat, sobretot el Millwall, que té l'afició més radical i boja de tota Anglaterra, juntament amb el West Ham, els Hammers. Aquí el nostre estudi, l'Albert García Segis, que és qui porta el so, és un gran seguidor dels Hammers, i és un noi que quan va anar a Anglaterra va anar al seu camp i va disfrutar com un lladre. El seu ídol és en Carroll, ex del Liverpool. Va fent així amb el cap, és molt gran. Sí, està força d'acord, I tant. Següent, Bundesliga, repassarem la Bundesliga. Això clarament té un aire alemany, ara sí. Sí, només ens falta posar-nos les fandilletes, la cervesa aquí sobre la taula i començar a debatre... Menjar un bon Frankfurt. Uns què? Un Frankfurt. Déu-n'hi-do. Bueno, comencem a repassar els resultats de la Bundesliga d'aquesta setmana, en què dissabte es van jugar uns quants partidets i la cosa va anar força bé. Bayern de Múnich 3, Fortuna Düsseldorf 2. Un partit que el Bayern de Múnich va tenir que treballar moltíssim. Van marcar pel Bayern de Múnich Boateng, el gran Boateng, ex del City, Ribéry i Thomas Müller. Thomas Müller, el típic golejador que entra i marca. Que qui va descobrir Thomas Müller? Louis Van Gaal? Correcte. Louis Van Gaal. Estava a la cantera. Molt criticat, però en realitat bon entrenador. Sí, un entrenador que sempre ha tingut molt clar els seus sistemes, un entrenador clàssic de la llibreta. Exactament. Que per això, muy malo. Que Mourinho per això ha après tant, tot el dia ho veiem a la llibreta, va tenir un gran mestre com Van Gaal. Exactament. I els gols del Fortuna Düsseldorf, que és un equip que està sorprenent també bastant, perquè tothom s'esperava que estigués a baix de tot, i sorprenentment està a mitja taula escurat, els va marcar Lamberts i Boli. Va ser un bon partit, però el Bayern de Múnich va tenir que treballar bastant. Va introduir com a canvis a Claudi Pizarro, el paraguaià, Shaqiri i a Mario Gómez. Però fixa en aquest equip aquest any, que és estrany, perquè tothom, amb la gran davantera que té el Bayern, és Mandzukic. Mandzukic, sí. El croat que va fer una gran Eurocopa i realment la gent està... S'ha fet amb allò de titulars, sí. Sí. Com veus tu el Bayern de Múnich amb l'arribada de Guardiola aquest any que ve? Si cap encara més potent segurament del que ja tenen actualment. Un equip amb garanties, evidentment a cada any de la Lliga són màxims favorits i a Champions, més que també de sobre, capacitat per guanyar-la la tenen. Sí, perquè recordem que va guanyar 1-3 i avui juga la tornada i molt difícil, si no fa les coses no ho té. Seguim repassant resultats. Schalke 0-4-2, Borussia Dortmund 1, resultat que podem considerar de sorprenent, perquè el Borussia aquest any, encara que no està líder, està fent una gran temporada, té uns grans jugadors i el seu davanter estrella, que és el Lewandowski, que segurament... L'equip també juga a l'atac, els agrada... Correcte, un entrenador que tenen com el senyor Jürgen Klopp. Perillós també la Champions, el Dortmund. Sí, ja vam veure els problemes que havia posat el Madrid en els dos partits. I ha eliminat que tothom deia que podria arribar ben lluny, que és el Shakhtar. Sí. I a més 3-0 van quedar a la tornada. Va semblar una cosa fàcil, sí. Els gols del Schalke 0-4 els va marcar Huntelaar i Draxler, recordem que el Schalke hi va caure en Champions, i el gol del Borussia Dortmund, com no, el gran Lewandowski. Com no. Va ser un gran partit, amb anades i vingudes, però el Schalke realment va tenir molt més domini i doncs se'n va endur el partit. Seguim repassant resultats de la jornada. Resultat estrella i sorprenent, i el millor partit que hi ha hagut a Europa aquest cap de setmana: Friburg 2, Wolfsburg 5. Els gols del Friburg, de Flum i de Cruz,
i els de Wolfsburg, de Macchiadi, Vierinha, que va ser un dels gols de la jornada també, Olic, que va marcar un golaç de xilena brutal, que també ha estat entre els millors de la jornada. El quart també el va marcar Olic i va acabar de golejar a Diego da Costa, exjugador de l'Atlètic de Madrid, que està també, ja estan sortint força bé les coses. Va ser un partit entretingut aquest al Fribourg-Wolfsburg. Ho ha destacat la CDF, que és el canal alemany, que s'encarrega té el millor programa d'esports, i han destacat com a partit potser de tota la jornada a Europa. Pot ser. Futbol alemany també emergent. 2 gols de xilena, espectaculars. Sempre es veuen molts gols a la Lliga Alemanya. I amb un Ivica Olic brutal. Amb un Ivica Olic que no falta la cita amb el gol. Que no falta la cita amb el gol. Seguim repassant resultats. Mainz 1, Bayer Leverkusen 0. No va ser un mal partit, però va ser un partit molt trebat, amb poques anades i vingudes, un partit més defensiu. Recordem que el Bayer Leverkusen és un equip que li costa atacar. Ha tingut uns anys daurats també la Champions, amb Ballack, la famosa final. Però li costa moltíssim atacar. Té un gran davanter com és el Kiesling, que és un altre, el Zapatotes, que és un altre davanter que no entenem com pot estar encara el Bayer Leverkusen, però bueno, no va ser un partit dels millors. Greuther Fürth 0, Hoffenheim 3, amb un gol de Joselu, l'ex del Real Madrid-Castella, que és un davanter que no està fent una mala temporada. La gent s'esperava molt més gols d'ell. Hoffenheim, que va ser sorpresa l'any passat, però sembla que aquest any no està massa bé. No, però estan ben assentats a la Lliga Alemanya. Bueno, però estaran allà baix. Jo suposo que sí. Doncs seguim repassant la Lliga Alemanya. L'últim partit del dissabte va ser el Borussia Mönchengladbach 1, Werder Bremen 1. Gol del Borussia Mönchengladbach va Papis Mlapa, i va empatar pel Werder Bremen i Jobski, el polac. Va ser un bon partit aquest. Es va jugar a l'estadi Borussia Park i el Borussia Mönchengladbach va tenir més domini, però Bayer Leverkusen va saber aprofitar la contra i el 77 va empatar. Va ser un partit força trebat, però amb jugades maques. També estava entre un dels millors de la jornada. Classificació. No, perdó, repassem els resultats del diumenge. Vols fer algun comentari sobre la Lliga Alemana, sobre els partits de dissabte? Com et deia, futbol emergent, cada vegada està sent millor, una lliga que fa uns anys es considerava petita, però que, Déu-n'hi-do, sí, està la cosa evolucionant, i ara jo crec que estan en un nivell, no evidentment al nivell potser Espanya o l'anglès, però cada vegada més a prop. Per mi ja és millor la Lliga Alemanya que la italiana. Sí? Bueno, és la meva opinió. Tu creus? Si més no, jo crec que juga un futbol més vistós, més d'atac. La Lliga italiana, evidentment, té equips grandiosos, no? Inter, Milan, tal, Juventus, però no sé. Jo, el futbol alemany m'agrada gairebé els últims anys més que l'italià. Totalment d'acord. Resultats del diumenge: Hannover 96-0, Eintracht de Frankfurt 0, partit força avorridot, la veritat, amb poques anades i vingudes i moltes targetes. I Stuttgart 0, Hamburg 1. Recordem que el Stuttgart està passant una crisi institucional bastant forta, ha quedat eliminat de quasi totes les competicions, i bueno, l'Hamburg, com es diu vulgarment, ho va aprofitar. Gol de Rudnevs, el 0-1 al minut 49 al Mercedes-Benz Arena. Va ser un bon partit. Classificació de la Bundesliga. Anem amb la classificació. Bayern de Múnich, primer classificat, amb 66 punts, o sigui, ja ho té a tocar. Borussia de Dortmund segon amb 46, o sigui, treu 20 punts. Més que fet ho té ja sentenciadíssim. Però bueno, ja està el Borussia, cada any, des de fa 3 anyets, allà està, donant molta guerra. L'equip fiable allà d'Alemanya. I amb un entrenador com és Jürgen Klopp, que si aquest any jo crec que avança a la Champions, té opcions que sortirà d'allà. Seguríssim. Tercer classificat, el Bayer Leverkusen, el sempre competiu Bayer Leverkusen, a un punt del Dortmund, 45. Déu-n'hi-do. Quart classificat, el Schalke, temporada discreta, 39 punts, moltes anades i vingudes. Exactament, Schalke amb problemes de tot tipus que fa a nivell esportiu. S'han reforçat molt bé aquest hivern, amb el fitxatge de Michel Bastos, ex del Lyon, gran fitxatge, gran talent també, i que està marcant forces gols des que ha arribat. I el cinquè classificat, deixa'm comentar-ho, destacable, és el Eintracht de Frankfurt, un club que no és habitual que estigui per aquesta zona. Exacte, que té un jugador que es diu Meyer, Alex Meyer, que ja està, jo crec que el convocaran per l'Eurocopa, jo penso que sí, si segueix en aquest nivell. L'any que ve no estarà a l'Eintracht, a no ser que li ofereixin molt bons diners.
i en sisena posició tenim a l'Hamburg. Però destacar que l'Eintracht de Frankfurt és un equip que aquest any està sorprenent molt perquè està jugant molt bé la pilota, sí. Tocant amb els extrems, combinant amb el mig del camp. Segurament la clau que estiguin on estan, no? Té un bon porter i una defensa bastant estructurada. I la davantera, com comentem, Meyer és quasi l'estrella i quasi el que marca tots els gols. Part baixa de la classificació, el Greuther Fürth. Bueno, enfonsadíssim. Era d'esperar, no? 14 punts. Quan hem vist que en una lliga europea es facin 14 punts? Poques vegades. És difícil de veure, vegades, sí. Aquest equip tan modest que l'any passat va fer una gran Copa Alemanya, la DF Pokal, recordem, Sí. Doncs aquest any veiem que no s'ha adaptat a la lliga per res del món. Fa una setmana han destituït l'entrenador, aquesta setmana han tornat a perdre. No s'han reforçat bé el mercat d'hivern, tampoc hi ha diners, han volgut tirar amb els jugadors de la casa, cosa que vol dir que... S'hauran de quedar amb l'aventura d'un any en primer. Correcte, i l'any que ve tornar-ho a intentar. I penúltim, i equivocació total nostra, Hoffenheim. 19 punts. Déu-n'hi-do. 19 punts. Nota que fa uns dies que no miro la classificació. Ens disculpem des d'aquí perquè Hoffenheim està ensorrat. Déu-n'hi-do. No ens ho esperàvem per res del món. No. 21 punts. Augsburg, un altre equip que estan quasi baixats. Aquests tres equips, recordem que el que marca la classificació, qui marca la salvació, més ben dit, és el Fortuna Düsseldorf. 28 punts. El tercer per la cua, Augsburg, 21. Ho tenen molt magre. Molt fumut, I mira que l'Augsburg s'ha reforçat bé aquest any amb l'estrella de la Copa d'Àfrica, Aristide Bansé, ex del Mainz, que ha arribat en Burkina Faso a la final de la Copa d'Àfrica. Final que van perdre contra Nigèria, que va guanyar Nigèria per golejada. D'acord? Doncs finalitzem aquest repàs a la Bundesliga i donem pas al Calcio. Ens haurem d'anar espavilant, que si no farem una miqueta, aquí se'ns està venint el temps a sobre. Què millor que aquesta música per una ambientació italiana, no? Jornada 28 del Calcio, el primer partit que es va jugar divendres, Gènova 0, Milan 2, gols de Pazzini i Balotelli. Dos jugadors que no van poder seguir al Camp Nou, un per sanció, un perquè ja va jugar a la competició europea i l'altre per lesió. I Balotelli, des que ha arribat al Milan, no para, No, jugador efectiu 100%, es troba a gust al seu país, a Itàlia. Sembla que porta 3 partits amb el Milan ja, o 4? Sí, ben bé 4 o 5 i a tots ha marcat. I no només un gol, em sembla que 2. La setmana passada en va marcar 2. Sí. I el dia del debut, recordo, també va marcar, o sigui, Déu-n'hi-do. El Milan que ahir no se'l va reconèixer, el Camp Nou. I això, que el sorprenent és que en el partit contra el Gènova es van reservar, molts Abate, Ambrosini i Boateng no van jugar. Un Milan a mig gas, però que en canvi va poder guanyar fàcilment el Gènova. Molt bé. I que un Milan també, està en zona, crec que està tercer classificat, sí. Tercer classificat, recordem que està molt bé, perquè estava quasi en zona de descens al principi de temporada. Sí, va començar malament. I ha anat bé reforçar-se. Seguim amb el repàs, Udinese 1, gol de Muriel, Roma 1, Eric Lamela. Marcant gols. Com ens agrada Eric Lamela, no sé si us en recordeu, fa anys quan jugava al River Plate, com estàvem comentant, ell és de la cantera de River i amb 13 anys el va venir a buscar al Barcelona, que va ser un fitxatge que va intentar Joan Gaspar per activa i per passiva i al final el noi no va voler venir aquí, deia que no veia futur i com s'equivocava. Déu-n'hi-do. El noi va venir a buscar... Volien fer el pack i també es va parlar d'Alessandro, el gran d'Alessandro, que ara està jugant a Brasil, em sembla, a l'Internacional de Porto Alegre, si la memòria no em falla, i no va arribar ni un ni l'altre. Seguim. Atalanta 2, doblet de Denis, Pescara 1 d'Agostino. Germán Denis, gran davanter, ex de la Lliga Argentina, on va destacar Colón de Santa Fe, gran jugador, i que l'Atalanta li va donar la confiança necessària i no està fallant, Sí. Seguim amb un magnífic hat-trick d'Ibarbo pel Cagliari 3, Sampdoria 1, amb gol de Maxi López, inútil a minut 90. Gol de Maxi López, però Maxi López de la Sampdoria, sorprenent, fent la seva gaixina habitual. Com aquell gol contra el Chelsea. Exactament. De fa anys a la Champions. Aquell gol jo diria l'únic gol que ha fet, important. Amb el Barça, no? Em sembla que em va fer algun al camp del Mallorca, però i poc més. El partit no comptava. La seva gaixina no va quedar al Camp Nou. I la Sampdoria, recordem que té un davanter que se'l rifa mig món, que és el Mauro Icardi, que estava a la cantera del Barcelona. Ara fa 2 anys va buscar l'aventura italiana perquè no li donaven minuts al Barça B i s'està sortint. I el Cagliari, hat-trick d'Ibarbo, jugador colombià, que per fi comença a despuntar, se'ls van gastar el Cagliari
i desitgem el millor. Sí. Seguim. Chievo 2, Dramé i Teró, Nàpols 0. Sorprenent derrota del Nàpols, Derrota del Nàpols. que es despenja de la lluita per l'Scudetto, combinat amb la victòria de la Juventus. I a sobre Cavani va fallar un penal al 58 que els hauria pogut permetre tornar a entrar en el partit. Déu-n'hi-do, el Chievo, recordem el Chievo, equip que any rere any tothom el dona per baixat també. Sí, però va fent feina. I a partir d'agafar jugadors cedits i de no masses canvis d'entrenadors, però de tenir una trajectòria ascendent en quant a atac ofensiu, perquè té jugadors més ofensius que no defensius. I aquest any té un gran migcampista, com és en Dramé. Dramé, recordem, jugador que va estar aquí a la Lliga Espanyola, però que no va triomfar. Felicitats pel Chievo Verona. S'ho mereixen. Seguim amb un Juventus 1, Catania 0, gol molt important de Giaccherini a l'últim minut del partit. Al 90, Déu-n'hi-do. Ens comentes aquest partit una miqueta? Juventus que guanya en extremis i fa un pas de gegant cap al títol gràcies al gol de Giaccherini, combinat amb la derrota del Nàpols. Un gol al temps afegit que li permet reafirmar el seu primer lloc a la Sèrie A i situar-se, doncs, com dèiem, 9 punts d'avantatge respecte al Nàpols, gairebé ja decisiu. L'equip d'Antonio Conte que setmana rere setmana no falla, Efectivament. Sigui Paul Pogba, sigui Giaccherini, sigui el davanter centre com és Vucinic. Plantilla també completa, que sempre respon. Té un gran jugador com és Matri, que aquest any està donant molts gols, ex del Cagliari, precisament. I, doncs, comentar que la Juventus, sigui com sigui, treu els partits. Un minut 90, minut 88, minut 50... Sigui com sigui. Un líder que no falla. Un líder que no falla. I el Catania, que, recordem que és un equip ple d'argentins, que la seva estrella és Alejandro Papu Gómez, ex de San Lorenzo de Almagro, i un jugador que també molt poca gent entén com pot estar al Catania. Però que és un gran equip el Catania, és un gran equip que cada any també és un equip que tothom diu patirà, i la seva colònia argentina és forta i allà està. Futbol italià que també es nutreix molt de jugadors sud-americans. Correcte. Seguim amb un Palerm 1, gol d'Anselmo, Siena 2, Megara i Rosina. Déu-n'hi-do el Palerm, el Palerm està ensorradíssim, últim lloc de la classificació aquest any, i realment, si les coses no canvien molt, és un equip de segona. És un equip de segona divisió, de sèrie B-Win. Exacte. Aquesta sèrie... Patrocinadors aquí fent la seva. Han aprofitat molt aquest any. Han aprofitat la sèrie B. Exacte, han jugat amb el B-Win. Són gent I el Siena, que era un equip que també estava ja baixat, i mira, canvi d'entrenador, dinàmica positiva, hi ha 2 punts només de sortir de la quema. Victòria important, que la marca el Gènova, el descens, i amb aquest jugador que és Vincent Megara, aquest nigerià que l'han fitxat, i un altre jugador d'aquests del mercat d'hivern que ningú s'esperava que fes tant. I que funciona. I veiem que el gol del Siena, el segon, Rosina, l'ex del Torino, un gran jugador, i un veterà il·lustre que per molt que passin els anys... La pilota va entrant, Correcte. Seguim. Parlaves precisament del Torino, que aquesta setmana s'emporta 4 gols a la seva visita al camp del Parma. Parma 4, Torino 1, amb un magnífic hat-trick de Mauri. Hombre... I Sansone, minut 80, i el gol del Torino, Santana. Que gran a Mauri, recordem, aquell davanter de la Fiorentina, un davanter que també va estar a la Juventus. Realment molt bonic que Mauri, i molt ben reflexat que Mauri marqui 3 gols en aquest partit, perquè és un jugador que ens encanta. 3 gols que els va aconseguir en els últims 20 minuts. Increïble. No, és un jugador que no entenem com està el Parma, sincerament. Podent estar un equip de UEFA Europa League, sí que ho entenem. Calés, calarons dels bons. El diner, amic. Igual que Sansone, que és un jugador que aquest any amb el Parma està fent una temporadassa impressionant. Dos jugadors que segurament, si molt no canvien les coses, potser no els tindrem al Parma l'any que ve, però clar, ja se sap això com va. Ofertes, i tal com està el futbol, no arriba cap oferta i s'acaben quedant els seus equips. I el gol del Torino el va marcar Santana. Molt bé, Santana, l'ex de la Fiore, també un bon jugador, i que aquest any està ajudant al Torino. Partit segurament el resultat més sorprenent de la jornada. Inter 0, Bologna 1, amb gol del gran Alberto Gilardino. El gran Alberto Gilardino. Que el nostre tècnic de so és molt fan d'Alberto Gilardino. És molt fan de Gilardino, està aixecant els braços com un boig, perquè a part que es diu com ell, Alberto, és un jugador que l'ha tingut sempre boig. Ens recordàvem quan estudiàvem amb ell que quasi cada dia portava la samarreta d'Alberto Gilardino, i era un boig incondicional. Heu vist aquesta setmana Gilardino que ha marcat, ja us ho dic jo, però no va acabar de triomfar la selecció italiana. Tenim l'espineta clavada, Albert?
diu que sí. Diu que sí amb el cap, però bueno, la veritat és que és un jugador que tota plantilla voldria tenir. Recordem el Bologna, que també té un jugador que a la Lliga Italiana està bastant cotitzat i va fer una gran Eurocopa, com és Diamanti, amb Itàlia. I el gran Martí Riverola, que l'any passat estava al Barça B, que pràcticament no juga, és una llàstima. Jugador desaprofitat, sí. Jugador molt desaprofitat, jo crec, pel Bologna. Comentem el partit una miqueta de l'Inter. Simplement dir mal partit de l'Inter, sense idees, amb mal joc, que un cop reben el gol es llencen a l'atac però no fructifica, i comentar una setmana dolentíssima per l'Inter, on perd 3-0 a l'Europa League, que gairebé queda eliminat, i a sobre a casa perd amb el Bologna i queda en una cinquena posició molt dolenta per ser l'Inter. Déu-n'hi-do, l'Inter de Milán, que no aixeca cap. Francament un desastre. Desastrós, no? Des d'aquí ànims als seguidors de l'Inter. Sí, i bé, Rodrigo Palacio, que falla més que una escopeta de fira. Que ja es dic. Però bueno. I l'últim partit de la Lliga Italiana, Lazio 0, Fiorentina 2, amb gols de Jovetic i Ljajic. Déu-n'hi-do, la Fiorentina, al camp de la Lazio, que també és un rival que està força fort, però una Fiorentina que aquest any ens està sorprenent molt. L'equip de Vincenzo Montella, que ha agafat l'equip aquest any i sorprenentment l'està fent jugar a l'atac, està tenint consistència defensiva, l'únic que li falla és el porter. No té un porter, té dos porters brasilenys i no estan contents amb els porters. Jo crec que l'any que ve fitxaran el porter del Pescara, revelació totalment de la Sèrie A, com és Mattia Perin, un tros de porter, 20 anys, àgil, fort, i que muntaran un equipet. Jo crec que l'any que ve, si es classifiquen per la Champions, faran un gran equip. Entre la classificació, si et sembla, ràpidament, la Juventus amb 9 punts d'avantatge amb el segon Nàpols. Molt bé. Gairebé ho té fet. Ja ho té fet també la Juve. Milan tercer amb 51 punts i Fiorentina i Inter completen la zona d'Europa. Inter, cinquena posició? Sí. Déu-n'hi-do. I zona de descens per Siena, Palermo i Pescara. Una llàstima, del Pescara. No hi ha cap dels tres que puguem dir que estigui descendit perquè estan a 2, 3, 4 punts de salvació, per tant, encara hi ha vida. Una llàstima del Pescara, Recordem que el Pescara té un jugador ex de l'Espanyol, com és el Vladi Valls, aquell extrem ex del Manchester City també. No és escocès o de Gales? Vladi Valls no, és eslovac. Eslovac. Gairebé, al costat. I realment molt bé. Vladi Valls és el millor jugador del Pescara i un equip que també s'ha volgut fer una mica a base de talonari i no està obtenint els resultats. El golejador de la Lliga Italiana, Cavani, primer amb 18 gols. Destacadíssim, un jugador que l'any que ve, ja com comentem en molts casos, si l'any que ve no li ofereixen unes xifres milionàries a Nàpols, no crec que també sona per l'equip de la capital d'Espanya, no? El Madrid, sí. El Madrid sona tot, Sí, sempre, cada any. Qualsevol jugador que destaca en qualsevol lliga, Madrid. Sí, ha d'anar al Madrid. Segon golejador. El Shaarawy, del Milan, amb 16. Un jugador impressionant que ens està sorprenent a tots. Però pel pentinat ens sorprèn sobretot. Sí, sobretot ahir al Camp Nou, que va aparèixer menys que... Afortunadament. Per tu va aparèixer més aviat poc. Molt poc. I Di Natale, tercer classificat, Udinese, un altre clàssic de la Lliga Italiana i del futbol europeu. Mira que passen els anys, seguirem passant els anys i seguirem repetint el nom de Di Natale. Di Natale. Està allà sempre amb un equip tan modest com l'Udinese, que aquest any no ho està passant tan bé com altres anys, i ell, any rere any, marcant gols. Increïble el de Di Natale. Fem França o anem el que a la Lliga Francesa. I aquí haurem d'acabar el programa amb la Lliga Francesa. Sí, perquè avui no dona temps a sobre, no dona temps a més, ja 7:41 minuts. Repassem la Lliga Francesa. Paris Saint-Germain 2, jugat dissabte. Nancy 1, va patir moltíssim el Paris Saint-Germain. Va ser un partit força trebat per ells, com contra el València, que només van poder empatar una a la tornada de la Champions, i com no, el gran salvador Zlatan Ibrahimovic. Zlatan Ibrahimovic, que setmana rere setmana també segueix contrastant, perquè el PSG es va gastar tants calés amb el seu fitxatge amb el de Thiago Silva. Ibrahimovic segurament no té... Sabem que vagi on vagi farà gols. Una cosa és el tema extraesportiu, no? Exacte. Però vull dir, gols segurament dels davanters amb més talent dels últims anys al futbol europeu, sens dubte. Ha comentat aquesta setmana que no es troba a gust a París, que la família no s'ha adaptat i que segurament si arriba una bona oferta l'any que ve per quin gran equip no ha passat Ibrahimovic? Per quin equip, no? Seria? Jo crec que ara li toca una aventura potser a Qatar, no? Bueno, ja guanyar dineret sí. No seria feliç. No seria feliç. És jove encara per anar-hi, no? I el gol del Nancy va marcar Moukanjo. Va començar avançant el Nancy, però el PSG va remuntar, que ja és un clàssic aquest any. Segon partit de la jornada. Ajaccio 1, Lorient 0. Gol de Ronald Zubar,
davanter que va estar ex del Marsella i que realment amb l'Ajaccio està fent una gran temporada. Va ser un partit força distret, amb bastantes targetes, perquè ja sabem que la Lliga Francesa és una lliga dura. No hi ha problemes en posar la cama, no? No hi ha problemes en posar la cama i té jugador... Correcte, té jugadors que hi van. És una lliga que ens agrada per això. Forts, molts, físic... Bueno, com diu el tòpic, negres, no? Molts negres, molts negrets. No hi ha cap problema. No hi ha cap problema en comentar-ho. Partit que es va jugar aquest dissabte, també. Seguim el repàs. Troyes, 4, Reims, Stade de Reims, 2. El més important és la pronunciar de Lliga Francesa. 3. Si no dius 3, la gent no ho entén. Reims, Stade de Reims. Gols pel 3 de Crigen, Forcier, Jean i Yatara. I pel Reims, gols d'Odar Force i Nenzin de Preville. Partit que es va jugar també dissabte a l'Estade de la Louvre de Troyes, i el Troyes, que és un equip que està amb el descens, està intentant lluitar per no baixar, però també ho té complicat. Però bueno, és un equip que no podem dir mai que... No podem donar mai per vençut, vaja, perquè sempre ha estat allà. Recordem que fa 5 anys va arribar a la final de la Copa jugant a segona divisió i la va guanyar. Veus? O sigui que... Això té mèrit. El Troyes és molt Troyes. Següent resultat, Evian 5, Sochaux 1. L'Evian es va fer un... L'Evian va dir, va marcar un monument, allò que diu. Sí. Evian, recordem, l'aigua Evian patrocina aquest equip. Veus? Evian de Tres-Joreux, que estava a la Bretanya francesa. O sigui, un equip que ja fa 2 anyets que està aquí i que no li va gens malament perquè ha trobat bons inversors. Gols per l'Evian de Khalifa, Barbosa, Berugaut, una altra vegada Khalifa i una altra vegada Barbosa, que són els 2 golejadors de l'equip. Que molt nom francès no tenen, no? No. Sospitem que no ho són. Sospitem que no ho són, però bueno. I el Sochaux, gol de Bakambu. Típic nom francès, típic nom de la Lliga Francesa. Bakambu. Que després se'n va un equip gran i no acostuma a triomfar. Correcte. Un altre partit també bastant trebat, 3 targetes grogues, intensitat i, bueno, el Parc des Esports va viure un bon partit, la veritat. Seguim amb el repàs. Brest 0, Toulouse 1. El Toulouse, que és l'equip que tenim més pròxim aquí, juntament amb el Montpellier. Gol de Rabiot, al 46 de la primera part, a l'Estade France Levelé de Brest. També el Brest, un equip que molta gent també donava per descendit, ja porta 2 anyets a la Lliga, a la primera divisió. L'any passat va fer una gran temporada i estem contents que realment al Brest li vagi bé. També partit molt trebat, 4 targetes grogues per Capoue, ex del Racing de Santander, per Capoue del Toulouse, el jugador que estava a l'òrbita del Barça, Capoue, el francès, internacional, i les altres targetes van ser per Mbengue i Ben Bassat. Un resultat gens sorprenent, no? Perquè el Toulouse aquest any què? Home, victòria per 1-0, no? M'has dit? 0-1. És el típic gol que pot arribar. A més, el Toulouse també és un equip que no sé exactament quants, però sempre l'he vist a la primera divisió, a la Lliga Francesa. Resultat que també ens agrada, perquè és un equip que seguim bastant. Valenciennes 1, Lille 3. El Lille també, el gran Lille. Champions, a UEFA últimament. Gols de Pedretti, ex del Marsella, Tullio de Melo i Rodelin. I per el Valenciennes, gol de Melikson. Partit que es va jugar dissabte a l'Estade du Honor, a Valenciennes. Valenciennes, recordem aquell equipàs que tenia als anys 80, que va aconseguir una lliga i... Jo no recordo massa, sincerament. No ho recordes massa, jo tampoc estava viu, però bueno, m'he documentat una miqueta perquè... Perquè ets una persona que es prepara les coses. Bueno, realment m'agrada molt la lliga francesa. Gol de Valenciennes, ja ho hem dit, de Melikson, partit també trebadíssim, 3 targetes grogues, seguim la lliga francesa duríssima, Déu-n'hi-do. Quan el partit que sigui sense targetes ho has de comentar com la notícia del dia. Exacte. Costarà trobar, però pot passar. Jugats diumenge ràpidament, sorpresa, Niça 2, Montpellier 0. Els 2 gols de Sébastien Fauquin pel Niça. Haurem d'anar a Montpellier a animar, no? Que d'aquí bastant a prop. Partit amb 4 targetes grogues. O sigui, no parem, No parem. Jugat també diumenge, Bordeus 1, Bàstia 0. El Bordeus, que sembla que torna a agafar la senda del triomf. Gol de Diabaté. Bordeus, que també ha tingut èpoques millors. Està una mica, Està una mica... No dona de ningú. Exacte, sí, perquè més Gouffran, que era la seva estrella, se n'ha anat aquest mercat d'hivern al Newcastle. Un altre reforç francès pel Newcastle. Sí, la lliga anglesa també es beneficia molt. Sobretot el Newcastle, que no sabem si té alguna gent que
ofereix a jugadors francesos, que és el més probable, i bueno... Benarfà, està allà també, Cavall... I no els treuen a mal preu, I per últim, Olímpic de Lyon 0, Olímpic de Marsella 0. El partit més estrella, no? I acaba amb empat a 0. I acaba amb empat a 0, Curiós. però amb 3 targetes grogues, com no, Que no podia ser. Molt bé. 3 minutets de programa, només ens queden, en els que, bueno, repassarem una miqueta Ara acabarem de repassar la classificació francesa i després repassarem 4 punts de bàsquet, d'acord? Bueno, doncs anem amb el repàs de la Lliga francesa, bueno, la classificació. A primera posició pel PSG, 57 punts, segona per l'Olímpic de Lyon, 53, tercer Olímpic de Marsella, 50, i quart, i sorprenent, el Saint-Étienne, els equips de Gomis. Sisè el Niça, i últim classificat, Sochaux, marca la zona de descens amb 27, Troyes, com hem comentat, equip que li costa amb 23, i Nancy, ensorrat amb 21. Encara que aquesta setmana dona la sorpresa i ha guanyat. Comentem el bàsquet? Si et sembla fem una mica d'Eurolliga. Sí, Eurolliga. Anem amb el bàsquet. I aquesta cançó que ens encanta, Devotion, Feel Devotion. Brutal, Sentim això i sabem que és sinònim d'Eurolliga. Ja fa 4 anyets, no?, que hi és aquesta cançoneta. I realment van pescar i... Van trobar la clau, Comencem, repàs d'Eurolliga. Fem molt ràpidament top 16 de l'Eurolliga, jornada 10, on la gran notícia seria que el Barça és el primer equip que s'ha aconseguit classificar pels play-off gairebé a finals, que és l'antesala de la Final Four. Sí, sento aquesta cançó i t'emocionem. Ben ganes d'agafar la pilota i marcar-te un bon triple. I tant. Res, ràpidament, Alba de Berlín 86, FS Pilsen 91, Brus Bàsquet 58, CSKA de Moscou 78, victòria fàcil per CSKA. El millor partit de la jornada és el Guiris Kaunas 104, Madrid 105, el resultat de la pròrroga amb un minutix estel·lar. Recordem que aquest partit Rudy Fernández va patir mal, no? Va tenir, a l'acabar el partit, quan sortien, dos germans que són molt coneguts a Lituània. Ah, sí? I que ja van anunciar que tenien preparat alguna cosa i la van complir, van agredir. Finalment no va ser res, però van agredir a Rudy Fernández. Déu-n'hi-do. Sí, que Déu-n'hi-do, la cosa com va anar. Unicaja 66, Panathinaikos 60, bona victòria, gran victòria podríem dir d'Unicaja contra un dels equips que sempre està a la Final Four. El grup F, Olympiacos 77, Barça 90, gran partit del Barça. El Barça, que recordem, va començar molt malament la temporada, des que ha guanyat la Copa. A l'Eurolliga des del primer dia està complint, només ha perdut un partit, però sí que és veritat que la Lliga té molts problemes. No ens donarà temps de repassar la Lliga CB, però... Partits més destacats aquests? El dels Alquiris Madrid, el Barça, perquè ens toca de prop, va guanyar també en un difícil camp, el vigent campió, Olympiacos, gran victòria, els millors Lorbeck amb 21 punts, amb 21 punts i Michael amb 20. Déu-n'hi-do. Un Fenerbahçe 85, Maccabi 94, també dos grans partits. Déu-n'hi-do. Kimki 78, Montepaschi 71. El Kimki, un equip que recordem que el Barça va perdre allà. És un dels únics equips que ha aconseguit guanyar el Barça aquesta temporada. Bueno, no sé si seria l'única derrota del Barça de l'Eurolliga, no sé si seria aquesta i una altra, no estic segur, però amb el Kimki segur que va perdre. L'equip rus on jugava Jorge Garbajosa, ens en recordem, el gran Garbajosa, que es va retirar, em sembla, el Kimki, no? O no, va venir aquí a Espanya a retirar-se a Unicaja. Sí, va venir a Espanya. Bueno, seguim Besiktas 73, Caja Laboral 83, bona victòria pel Caja Laboral. Recordem que des que ja és Antabac no para, el Caja Laboral. Sí, va tenir, amb el Barça va perdre amb el Barça, però de les poques derrotes. I bé, simplement comentar la classificació. En el grup E el Madrid és líder i en el grup F el Barça és líder. Molt bé, Déu-n'hi-do, el Barça, Barça i Madrid, curiosament, els dos equips que pot ser la gran final, potser aquest any, si no els hi toca les semis. És probable. Gairebé tenen la classificació assegurada, és a dir, que ho tenen molt bé. Molt bé, i equips sorprenents? No, simplement jo m'agradaria comentar el millor jugador de la jornada ha estat Nikola Mirotic del Madrid, amb 37 de valoració, aconseguint 31 punts i 11 rebots. Sí? Res més a comentar del bàsquet? Fins aquí, jo m'agradaria comentar fins aquí perquè no tenim temps per més, no sembla? Anem amb la despedida. Agrair moltíssim la col·laboració d'en Sergi Ninou, com cada setmana a partir d'ara farem. Res, m'ha encantat i jo també agrair-te a tu perquè portes molt bé també el programa. Es fa que es pot el primer dia, jo crec que s'ha notat força. Com sempre complint amb tot el coneixement futbolístic. S'ha notat força que era el primer dia, la veritat, una miqueta. Gràcies a Albert García Sejic, al control de so. El so sempre infal·lible de l'Albert. I us esperem la setmana que ve aquí, de 6 a 8, Scouting de nou. Moltes gràcies. Gràcies. Bona tarda. Adéu.